commemoració del Dia Internacional del Treball Social, em van demanar que fa molt de temps que jo dono classes de política social a treball social, que parlés sobre, des de la versió de la diversitat cultural i de les ciències polítiques sobre el treball social. I a mi quan m'ho demanava vaig pensar en dues idees fonamentals que a mi em semblen claus i que són dos reptes i dues dimensions essencials del treball social. La primera és que estem en societats cada cop més diverses per distints motius, però un dels claus és la diversitat cultural i el reconeixement d'aquesta diversitat. Per tant, un dels reptes claus de futur és com ser capaços de construir societats més iguals i alhora que també siguin societats també en què la gent pugui viure les seves diferències, la seva diversitat, des de les seves pròpies realitats. I, per tant, com fer compatible igualtat amb diferència. Aquest és un repte que per totes les nostres societats, però per les persones que estan treballant en l'àmbit de les professions de l'acció social i, per tant, els treballadors i les treballadores socials, és un dels grans reptes claus i en els que, diguem, els models que teníem d'estat del benestar havien tingut dificultats per donar-hi resposta. I la segona qüestió, que és una qüestió que jo insisteixo molt, és que no veiem la política només com una part del context en el qual intervé un treball social, sinó que assumim la politicitat profunda que té el treball social, per tres raons fonamentals. Una primera, perquè les polítiques socials, el treball social, sempre té un caràcter dual, és a dir, sempre poden haver-hi determinades mesures que millorin el benestar o que l'empitjorin, que generin més igualtat, o que al contrari, que generin més desigualtats. Per tant, sempre hem d'optar entre distintes concepcions. En segon lloc, perquè a la cap i a la fi, si parlem d'apoderar, vol dir que estem parlant de distintes relacions de poder. I finalment, perquè quan estem intervenint, estem plantejant a partir d'uns determinats models, d'unes determinades opcions de societat. I això és fonamentalment el que és el debat polític. No confonguem, com moltes vegades passa, política amb allò que fan els polítics professionals. Quan dic o quan defenso la politicitat de l'acció social és perquè entenguem que té un paper clau a l'hora de transformar o de mantenir com són les nostres societats. I aquest sí que és el debat de la democràcia, el debat de la igualtat, el debat de la responsabilitat, el debat del benestar, el debat de la llibertat, i que són debats fonamentalment polítics.